Sí, sobre aquest tema, senyora presidenta, si em permet, voldria fer unes quantes puntualitzacions abans de donar el nostre vot, si li sembla bé a la senyora presidenta. Endavant, senyor Mas. Miri, bàsicament hem trobat alguns defectes de fons i de forma que ja ho vam deixar clar a la comissió informativa, però creiem que és necessari repetir-ho de nou aquí en el ple. En primer lloc, en la redacció del que seria l'ordre del dia, el punt número 13 diu declaració de Becil als puntarrons. Aleshores, seria interessant que quan s'ha de debatre sobre un objecte poséssim la totalitat. És el camí dels puntarrons en aquest cas. Diguéssim, no és un element patrimonial que un ajuntament creu que se l'ha d'incloure com a Becil. I, evidentment, estem d'acord en aquest aspecte, però sí que les formes són importants. En quant al fons, després d'haver llegit l'informe del tècnic del Consell Comarcal, he de dir que l'he trobat una mica fluix en el tema del bisbe Armengol i entenc que des dels serveis tècnics sempre se sol tirar una mica cap a la seu i llavors tenim el personatge del bisbe Armengol i això li dona una certa força, però si tirem una mica més cap a la comarca i concretament parlem del personatge de l'Arnau de Tost, ens trobaríem que segurament històricament li dona una mica més de força a la intenció d'aquest ajuntament. Deixant de banda el tema històric, entraríem una mica amb el tema legal. És interessant que un ajuntament vulgui que un objecte patrimonial sigui considerat Becil, però això s'ha de fer amb uns passos legals. I aleshores, per coherència, aquells ajuntaments que vulguin que un camí, que és un element patrimonial, passi a ser reconegut com a tal, estaria bé que seguissin la llei i aleshores tinguessin fet el seu corresponent inventari de camins. En qualsevol cas, tot i entenent que hi ha una bona voluntat per part dels ajuntaments d'anar solucionant aquests temes en quant als inventaris de camins, votaríem a favor de la proposta perquè pensem que hi ha una bona voluntat, però demanaríem que l'Ajuntament corresponent fes els tràmits que calguessin per això. També al mateix temps voldria aprofitar per demanar als ajuntaments que el Consell Comarcal pot mirar de reforçar el seu paper, però que també els correspon la lluita per recuperar la possessió d'aquells camins que han estat usurpats per privats. Gràcies, senyora presidenta.